El Club Natació Terrassa debuta per primera vegada en una fase de grups de la Champions League femenina de waterpolo. Ho farà visitant dissabte al CIS Roma, un rival amb qui ja es va enfrontar fa dues temporades i a qui va guanyar en l'antic format de la màxima competició continental de clubs. El quadre italià, però, ha canviat, i també les de Xavi Pérez, que tenen poc a veure amb aquell equip. Tot i així, hi ha la confiança en ser competitives i lluitar per la victòria. Caldrà contrarrestar el joc més físic d'una Roma que ha fitxat aquesta temporada l'exjugadora del Mataró, Anna Gual. Sabem que al davant tenim un rival complicat, que l'any passat va jugar totes les finals a Itàlia, que les va perdre davant de l'Horizonte, però que va arribar a disputar aquests títols, i que és un equip habitual a la competició europea i en fases finals. Sabem que tenen jugadors que aguanten, que tenen un ritme molt elevat, i que nosaltres hem d'intentar desestabilitzar-les per aquí per intentar sumar, però també sabem que anem a Itàlia, que és una piscina molt difícil, on costa molt jugar, que els equips italians són equips molt durs, i que nosaltres tenim una plantilla amb jugadors experimentades, però alhora tenim jugadors joves, que això és la primera vegada que s'ho trobaran. Se plantea difícil, al final és un equip italiano muy duro, sí que es verdad que se han ido algunas jugadoras clave, pero igualmente sigue dando guerra, como son las italianas, y bueno, se plantea un partido difícil, pero lo estamos entrenando para poder ganarlo. Vamos a luchar todo lo que podamos y es verdad, no tenemos nada que perder, entonces sobre todo vamos a luchar, pero también vamos a disfrutar y aprender, sobre todo. Per preparar aquest partit, el Terrassa s'ha entrenat aquests dies amb la selecció del Canadà. El tècnic agarenc compta amb tota la plantilla després de la recuperació de la neerlandesa Florian Boswell.